Bueno, Jaume, 3 punts d'or, no, avui? Sí, hòstia, la veritat és que sí, un partit que crec que era el camp més difícil de la categoria i la veritat, sí, sincerament no ens pensàvem guanyar, però les coses han anat com han anat, el penalti a favor i en circuit en defensa hem estat molt bé i la veritat que molt content. Con todo merecimiento, yo creo que el resultado es justo, porque no ha sido un partido, realmente no ha sido un partido bastante reñido, ni nada, ha habido pocas ocasiones y las ocasiones que han tenido lo han tenido ellos y así ha sido, han marcado el gol que les ha dado el triunfo. ¿Qué le ha fallado al Prat hoy? No es que le haya fallado nada, es que el Balaguer en la primera parte ha estado muy acertado, ha estado muy metido en el partido, resulta que nosotros no hemos estado como otras veces de un principio metidos en el partido y eso es lo que ha decantado el partido hacia ellos. Nosotros coneixíem el rival, coneixíem els punts forts del Prat, ja els vam patir en la primera volta, una derrota a casa 0-2 amb dos accions al contraatac del Ferran Vila i la proposta nostra era una mica fer que ells haguessin de proposar més futbol, cosa a la que estan, penso que poc acostumats els jugadors del Prat, sinó que sempre s'han mogut molt bé els contraatacs, d'aquí els resultats bons fora de casa, penso jo també. I aquestes pegades a casa que va tenir, que quan ha de portar la iniciativa del joc li costa més. I aquesta era la nostra proposta, deixar que ells tinguessin més iniciativa i esperar una acció al contraatac, y esperamos una acción estrategia. Nada de los jugadores, la segunda parte han estado totalmente volcados, intentándolo, muchas veces con más corazón que cabeza, y hay que se fallaran muchos pases durante todo el partido, pero bueno, te condiciona que en la primera parte te piten un penalti en contra, que hasta el banquillo contrario se estaban riendo, no sabían ni lo que había sido, incluso al jugador que en teoría se lo hacen, se marchaba hacia atrás pensando que había sido falta tuya y te condiciona pues, todo el planteamiento, sobre todo contra un equipo que viene a cerrarse, a estar muy juntito atrás, a intentar no dejar espacios y aprovechar alguna acción como así ha sido. Si el rival, ¿no? Una acción estratègica, un penal, una acción de la parada, que no s'ha de dir que no m'ha de parar els àrbits, però no s'ha de dir que sí, si no, és igual. Ara és la pitat i jo sempre van a aquests punts. Després ens hem defensat molt bé la segona part, és el que tu dius, només ens han creat ocasions al final, dos o tres arribades de l'Ignacio de banda dreta, és un jugador molt desequilibrat, no ho sabíem. A mi m'ha sorprès l'alineació de l'Agustín, perquè pensava que l'Ignacio jugant d'inici ens portaria molt perill al llarg de tot el partit. D'aquí l'alineació meva, amb un lateral esquerre més defensiu, que fos capaç de defensar-hi, al final cadascú tria i el partit ha anat així. I avui el Balaguer que ha aconseguit la primera victòria al Prat. Després de 13 partits només havia aconseguit un empat i avui és la primera victòria del Balaguer aquí al Prat. Doncs mira, és anecdòtic, però jo com que som molt jove, tenim la primera temporada a tercera divisió i era una dada que desconeixia, però bueno, satisfets, perquè a més és una victòria de prestigi davant del líder i que no fa més que refermar el que hem dit amb l'Agustí va recomençar, que és una categoria molt igualada. I ho demostra nosaltres avui aquí, però és que ho va demostrar l'Amposta en el Terrassa a casa i es demostra diumenge. La setmana que viene a visitar el campo de l'Olot, que després de l'empate d'ayer, pues también viene con la necesidad y con las ganas de conseguir una victoria. Sí, es un campo complicadísimo, es un equipo con unos jugadores de muchísima calidad, yo creo que es uno de los conjuntos con más calidad dentro del terreno de juego, pero bueno, las cosas están acabando de salir como ellos hubieran querido desde inicio de temporada y seguro que va a ser un partido complicadísimo donde tiene que trabajar muchísimo para poder sacar la victoria. Sí, ara pues, el vestuari la gent estava molt contenta i el míster ens ha dit això, a continuar tirant endavant i a veure si podem sumar els 3 punts més contra el Castelldefels a casa, que és la veritat que aquests sí que són de la nostra lliga.